iniciem una sèrie de diapositives que fan referència a la regulació que fixa la llei 21.1987 de 26 de novembre en relació a les incompatibilitats o el règim d'incompatibilitats del personal al servei de l'administració de la Generalitat. Aquesta llei parteix de la base d'una sèrie de principis generals. El primer principi general és que, com a norma general, no es vol per part de la llei que s'ocupi més d'un lloc de treball en el sector públic, si bé hi ha una sèrie d'excepcions derivades de les necessitats del propi servei. En segon lloc, la idea general és que no s'ha de percebre més d'una remuneració amb càrrec als pressupostos públics i, finalment, hi ha una prohibició general de desenvolupar qualsevol tasca que pugui impedir el compliment dels seus deures o que pugui posar en perill la seva imparcialitat. La llei inicia una relació d'activitats que considera que són compatibles i que, per tant, en aquests casos es poden desenvolupar les activitats que anem a anunciar a continuació sense necessitat de sol·licitar cap tipus d'autorització de compatibilitat. Aquestes activitats compatibles són, en primer lloc, les derivades de l'administració del patrimoni familiar com a norma general. En segon lloc, la participació en activitats formatives desenvolupades en centres oficials destinats a la formació de funcionaris sempre i quan no superin les 75 hores anuals i no tinguin un caràcter habitual. En tercer lloc, la participació en òrgans de selecció per l'accés a un lloc de treball en les administracions públiques, així com la participació en avaluacions efectuades pel personal docent fora de les que ja li correspondrien habitualment. En quart lloc, ser membre de les juntes rectores de mutualitats o patronats de funcionaris sense retribució. En cinquè lloc, la producció o la creació literària, artística, científica o tècnica i la col·laboració en publicacions que en siguin derivades quan no s'originen com a conseqüència d'una relació de treball o d'una prestació de serveis. En sisè lloc, la participació ocasional en col·loquis o programes de qualsevol mitjà de comunicació social. En setè lloc, la realització de treballs científics, teòrics, tècnics, artístics o cursos d'especialització organitzats per departaments. I, finalment, l'exercici del càrrec de membre de les corporacions locals, excepte que siguin retribuïts periòdicament i que tinguin una dedicació exclusiva. En aquest cas no seria compatible. En qualsevol cas sí que es poden percebre dietes, indemnitzacions o assistències que no comportin una retribució fixa per entendre compatible aquesta activitat. Així doncs, qualsevol altra activitat que es pugui desenvolupar tant en l'àmbit públic com en l'àmbit privat requereix de la sol·licitud de compatibilització o autorització per poder-la realitzar. Així que anem a veure ara quines són les condicions per poder compatibilitzar dues activitats públiques. No qualsevol tipus d'activitat pública pot ser compatibilitzada. La llei ens diu quines són les activitats públiques que es poden compatibilitzar a través d'un principi general. Només es poden compatibilitzar dues activitats públiques si així ho exigeix l'interès públic. Sí que la llei concreta dos supòsits en els quals s'entén que existeix aquest interès públic i, per tant, es pot sol·licitar la compatibilització i seria la possibilitat de, a més de desenvolupar el teu lloc de treball públic, ser professor universitari i, en segon lloc, en casos de que ja siguis professor universitari, poder fer tasques de recerca o d'investigació. Pel que fa als requisits per poder obtenir aquesta compatibilització, cal que la suma de les retribucions no excedeixi ni la remuneració d'un director general ni tampoc les retribucions del seu lloc principal incrementades en el cas del subgrup A1 en un 30%. Anem a veure ara quines són les condicions per poder compatibilitzar una activitat pública amb una activitat privada. En aquest cas, la llei ens dona una sèrie d'activitats que no poden ser compatibilitzades sota cap concepte. Per tant, dit d'altra manera, es podrà sol·licitar la compatibilització sempre i quan no es tracti de cap de les següents activitats. En primer lloc, activitats relacionades amb les activitats pròpies del departament del qual formem part. En segon lloc, participar en òrgans rectors d'empreses que estan relacionades amb el departament en el qual desenvolupem la nostra activitat pública. En tercer lloc, intervenir en assumptes en què ja s'hagi intervingut com a funcionari els darrers 2 anys
I, en quart lloc, ocupar un càrrec en empreses que tinguin més del 10% de capital públic i, finalment, desenvolupar activitats professionals o mercantils fent valdre la nostra condició de servidor públic. Els requisits per poder obtenir aquesta compatibilització, sempre i quan, insistim, no es tracti de les activitats que acabem d'anunciar, seria que la suma de les dues jornades de treball no pot superar la que es desenvolupa en el sector públic, incrementada en un 50%. I, un cop establert quin tipus d'activitats, tant públiques com privades, poden ser compatibilitzades, ens resta per veure quin és el procediment per obtenir aquesta compatibilitat. Quan es sol·licita una compatibilitat entre dues activitats del sector públic, si el lloc és incompatible, s'ha d'optar per part del funcionari per un dels dos llocs públics. Si no ho fa, s'entén que opta pel segon, de tal manera que se'l declararà en situació d'excedència per incompatibilitats en el primer lloc. En cas que les dues activitats siguin compatibles, es declararà la compatibilitat i es podran exercir les dues. El procediment, en canvi, per sol·licitar la compatibilitat d'una activitat del sector privat per compatibilitzar-la amb l'activitat del sector públic té un pas previ, que és fer una declaració d'activitats prèvia. Un cop feta aquesta declaració d'activitats prèvia, si l'activitat privada és incompatible, es declararà també l'excedència per incompatibilitats del lloc públic i, en cas de que sí que sigui compatible, es declararà la compatibilitat i es podran exercir amb dues activitats.